de la tarde. El grupo será Bastall de Sant Jaume d'Enveja. Este grup de Sant Jaume que tira el rall per a pescar tradicions fetes de música i ball mos porten avui una jota de rondalla que, com passen tants de pobles que això s'havia anat perdent, ells diuen i estan agraïts que els hi va ensenyar la senyora Pepita Roca. I a part d'esta jota de rondalla, lo ball Mediterrània, coreografiat pel propi grup Serà Bastall i que sentirem cantat, enllaunat, per Sofia Morales. Endavant, pues. Una herència d'una terra, la que a mi me va deixar. Especuladors me la volen tots comprar.
I anar a l'altra banda, perquè mos arriba la colla sardanista i de Jotes de Deltebre, a la qual també volem saludar cantant.